Ernest Ventós Homedes va néixer a Barcelona el 1945 i va morir el 2020. Va estudiar el batxillerat en el Col·legi Sant Gregari de la ciutat i més tard va rebre classes particulars amb els professors Guixà, Francisco Tortosa i Pilar Tortosa. El 1962, als 17 anys, va començar a treballar amb el seu pare, prestigiós perfumer. Més tard, des de 1965 fins a 1968, va estar a Suïssa i a França formant-se. Es va integrar de molt jove a l'empresa de destil·lació d'essències que el 1916 havia fundat el seu avi i que actualment ha evolucionat en dues indústries. Ventós S.A., dedicada a la venda de matèries primeres, i de Lucta S.A., dedicada a la fabricació de fragàncies, aromes i additius per a la nutrició animal de gran implantació en el mercat internacional. El 1990 va inaugurar la fàbrica Ernesto Ventós S.A. a Cornellà de Llobregat i va iniciar una etapa d'expansió fins a aconseguir un nivell destacat en el sector amb un finançament del negoci en el mercat internacional. La sordesa va permetre que el seu olfacte es desenvolupés de manera especial i, com ell deia, un bon nas es forma des de nen, amb tenacitat i esforç, desenvolupant una memòria olfactòria que amb els anys pot recrear milions d'olors. Però més enllà d'aquest vessant professional, arran de l'exposició Suggestions olfactives, celebrada el 1978 a la Fundació Joan Miró de Barcelona, on van participar diversos perfumers, entre els quals estava Ernesto, va sorgir la idea que amb el temps arribaria a ser col·lecció Olor Visual, en la qual les obres que la conformen evocaven un record olfactori per al col·leccionista Ernesto Ventós. Era un col·leccionista atípic perquè no es limitava a comprar les obres d'art que li agradaven. Les peces que incorporava a la seva col·lecció responien a alguna cosa més, ja que el que realment atreia Ventós era trobar aquelles obres d'art que, més enllà de l'aspecte visual, estimulessin la seva memòria olfactòria. Ell mateix es va reservar un temps i un espai per realitzar les seves pròpies obres, que va donar a conèixer amb el nom de Nasebo, paraula sorgida després d'unir Nas i Evo, l'acrònim del seu mateix nom. Així, el de l'olfacte va ser un sentit molt present en la quotidianitat de Ventós. Un fet curiós és que una de les seves olors preferides era el del fem, segons ell, per la nota animal i natural que conté.